Benvinguts a Estrasburg, capital de la coneguda regió històrica i cultural d'Alsàcia i del departament del Baix Rin. Té una població de 240.000 habitants, però la seva regió és formada per quasi 1.200.000 persones. Estrasburg va ser la primera ciutat de França en ser declarada Patrimoni Universal per la UNESCO a l'any 1988. També és des de l'antiguitat un important centre de comunicacions fluvials gràcies a estar a la vora del riu Rin, el més transitat del món. La part turística es troba a dins de la Gran Île, la Gran Illa, en el riu Ill, on hi ha el pintoresc centre històric. Una ciutat petita, fàcil de recórrer a peu, on a cada racó hi ha alguna cosa curiosa per veure. El millor és deixar-se portar pels seus carrerons i canals i descobrir una ciutat de compte real. Le Petite France, o la Petita França, és considerat un dels barris més pintorescos de la ciutat i segurament també de tota França. Els canals que travessen el barri li donen el nom de la Petita Venècia. És idíl·lic passejar pels carrerons empedrats o els ponts de fusta, però el nom de la Petite France té un origen menys bonic. Durant l'edat mitjana, els brots de malalties infeccioses abundaven entre la població i es va encarregar construir un hospital a una de les cases abandonades de la zona. Els casos de sífilis, coneguts popularment com el mal francès, van donar lloc al nom de l'hospital, reconvertit com el Petit francès. Més endavant va esdevenir en femení i reconegut per tothom com la Petita França. Fa ja uns quants segles aquí es concentraven els gremis de la ciutat, els pescadors, els moliners o els curtidors de pell, entre d'altres oficis. Les cases que fan reconeixible la ciutat arreu del món són de guix i fusta, construïdes durant els segles XVI i XVII. Constantment necessiten ser restaurades degut a la humitat de l'aigua, cosa que fa que sempre estiguin esplèndides. Les seves teulades inclinades creaven les golfes, on a l'interior es deixaven assecar les pells o s'emmagatzemaven els aliments o productes per comerciar. Entre el 1228 i el 1234 es van construir les ponts coberts, una construcció que ajudava a millorar el sistema defensiu de la ciutat. En el seu origen, aquestes altes torres estaven unides per galeries cobertes que tallaven el pas dels enemics, fins que al segle XVII van ser substituïdes per ponts, primer de fusta i després pels actuals de pedra. Just abans de canviar les galeries per ponts, es va construir Le Barrage Vauban, el 1681. Aquesta presa permetia inundar tota la zona sud de la ciutat, impedint l'entrada de qualsevol individu. Des del carrer de les Mercaderies podem contemplar la vista més espectacular de la catedral d'Estrasburg. La seva construcció es va iniciar el 1015 i va acabar el 1439. França la va declarar monument històric el 1862. És la seu de la diòcesi d'Estrasburg i està dedicada a la Verge Maria, d'aquí el seu nom, Notre Dame. Va ser l'edifici cristià més alt del món fins al segle XIX. La seva única torre s'alça fins als 142 metres, que la fa visible des de molts punts de la ciutat. És d'estil gòtic tardà, que fa que al seu exterior evoqui un teixit d'encaix esculpit en la pedra rosada. A més, la gran quantitat d'escultures o vitralls fan d'aquesta catedral una de les joies del gòtic a França. L'interior és imponent. El cos central de la catedral és immens i alt, on al centre destaca el rosetó, inspirat en les espigues de blat, en comptes dels tradicionals motius religiosos, simbolitzant així el poder econòmic i comercial de la ciutat. És un plaer observar el seu interior, on hi ha moltíssimes curiositats, com per exemple aquest rellotge astronòmic, fruit de la unió de la ciència i la religió. Fora del centre històric, al conegut barri alemany, hi ha la plaça de la República, una gran plaça que després de la derrota de França el 1870, Alemanya va projectar per fer d'Estrasburg la capital d'Alsàcia. Aquí conflueixen diversos edificis monumentals, com el Palais du Rhin, un edifici majestuós, combinació d'art antic, renaixentista i barroc que havia d'acollir el rei Guillem I, però que mai el va poder estrenar, ja que va morir abans de que l'acabessin, el 1889. Una altra de les majestuoses construccions alemanyes és el Teatre Nacional d'Estrasburg. Inicialment el van construir per acollir l'Assemblea Legislativa del Parlament Regional d'Alsàcia, però després de la Guerra Mundial, quan Alsàcia va ser recuperada per França, el govern francès va cedir l'edifici a la ciutat i la ciutat el va convertir en conservatori. També és molt agradable recórrer la ciutat en vaixell, des d'on es pot veure la ciutat amb una perspectiva totalment diferent. Els vaixells que ho fan són els Batorama i tenen diverses rutes.
navegareu pel riu Inn, al seu pas pels carrers amples del barri imperial alemany. Surcareu pels tradicionals canals de la petita Venècia amb olor a fusta humida i veureu les cases antigues de la Gran Illa. Més endavant, atravessareu les ponts coberts i veureu la Barrage Vauban. També, segons la ruta, podeu extendre el passeig i arribar-vos fins als peus del Parlament Europeu. Les rutes al Batorama duren aproximadament 1 hora i 10 minuts i tenen un cost de 13 euros per persona. Un altre dels punts importants a visitar és l'Església de Sant Pau, un edifici construït entre els anys 1892 i 1897, d'arquitectura neogòtica. Tot i ser més petita que la catedral, les dues torres la fan imponent. Des de fa 40 anys que en aquesta plaça, a la plaça Broglie, hi ha l'Òpera Nacional del Rin. L'edifici, d'estil neoclàssic, va ser construït el 1870 i està presidit per les estàtues de 6 muses inspiradores. Aquest espai va ser on es va escoltar per primer cop la Marsellesa, l'himne de França. La Maison Camercel, del 1427, és monument històric nacional i una de les edificacions medievals més ordenades i millor conservades de l'arquitectura gòtica. A l'interior hi ha el restaurant del seu mateix nom, que de mitjana costa 25 euros per persona. La Place Clever és el cor de l'àrea comercial de la ciutat. Al bell mig hi ha l'estàtua de Clever, figura important a la Guerra de la Revolució Francesa i que guarda a dins seu l'urna funerària amb les restes del general. Aquesta és la plaça més gran del centre de la ciutat.